Avui llegiré el manifest del 28 de juny d'aquest any 2013. Un any més sortir al carrer per reivindicar els drets i les llibertats de lesbianes, gais, bisexuals, trans e intersexuals. El nostre país està fent passos importants cap a la llibertat. És en aquest moment històric que ens pot possibilitar construir un país des dels fonaments, quan cal garantir que aquest sigui realment lliure, amb tots els colors, amb tots els matisos per a totes les persones, amb justícia social. Un país que celebri la diversitat d'opcions sexuals i d'identitat de gènere. Un país on no es discrimini lesbianes, gais, bisexuals, trans i intersexuals. Un dels instruments per aconseguir-lo és una llei contra l'homofòbia i la transfòbia que exigim avui i aquí. Fa 35 anys que es va aconseguir eliminar l'homosexualitat de la llei sobre peligrositat i rehabilitació social. Han passat moltes coses. Gràcies a l'ajuda del moviment LGBTI, l'any 1990 es va treure l'homosexualitat de la llista de malalties mentals del DSM, però es va incloure la disfòria de gènere. El mateix any assassinava la transsexual Sònia, al pal de la ciutadella de Barcelona. Fins aquest any no se li ha dedicat la glorieta, la van matar. L'any 1996, perdó, obrien fitxes policials a Sitges, a gais que exercien lliurement la seva sexualitat. 10 anys després van aconseguir que hi hagués un triangle rosa per recordar que allò no podia tornar a passar. Però a Badalona l'Ajuntament promet fer fora els viciosos que avui continuen relacionant-nos lliurement a la Playa de la Mola. El 2005 s'aprova el matrimoni igualitari que ofereix la possibilitat de regular legalment alguna de les nostres relacions. El mateix 2005 van dir que no en teníem prou, que encara no hi havia igualtat de drets i reclamaven la visibilitat de lesbianes i actuar contra la lesbofòbia. El 2007 s'aprovava la llei d'identitat de gènere, però encara ara es continuen diagnosticant disfòria de gènere. Són 36 anys de lluita incessant al món i a casa nostra. Són anys de visibilitat, de victòria i de passos endavant. Però no n'hi ha prou. És per això que exigim avui aquí una llei contra la transfòbia i l'homofòbia. Una llei que consolidi tot allò que han aconseguit fins ara, en anys de lluita, i que ara senti les bases per construir un país lliure d'homofòbia i de transfòbia. Aquesta nova llei ha de garantir la gratuïtat de les operacions de canvi de sexe, ha d'assegurar el dret de les lesbianes a ser mares, ha d'articular una lluita decidida contra el bullying homòfob, ha de vetllar pel tractament adequat de les realitats LGBTI als mitjans de comunicació, ha de garantir l'ús de l'espai públic com a lloc de relació i dignificar la memòria històrica de les persones LGBTI que van patir la repressió, ha de vetllar pels drets de tots els tipus de família, ha d'assegurar els recursos necessaris per lluitar contra el VIH, ha de dotar totes les administracions de protocols d'actuació en casos d'agressió, ha de formar professionals de l'educació i la docència i la diversitat sexual i de gènere i fer que s'elabori i s'apliqui currículums lliures de masclisme, de sexisme i d'heteronormativitat. Ha d'evitar processos patologitzadors contra persones trans i intersexuals. Ha de perseguir i castigar agressions homòfobes i transfòbiques. Ha d'ajudar decididament contra la lesbofòbia. Ha de vetllar per evitar la transfòbia i l'homofòbia en l'esport. Ha d'assegurar el dret al propi cos. Ha d'assegurar la solidaritat i el refugi polític per causa d'opció sexual o d'identitat de gènere. Ha de garantir l'atenció necessària a persones LGBTI migrades. Ha de servir per lluitar contra la precarietat de les persones LGBTI en aquest context de crisi. Aquesta llei ha de garantir els nostres drets a la independència de si volem o no casar-nos. Aquesta llei ha de ser un esglaó més de la nostra lluita que serveixi per assegurar
tot el que hem aconseguit fins ara. Tenim pressa, són els nostres drets, són les nostres llibertats i no s'hi juga. Ho van dir l'any passat, ni un pas enrere. No hem de demanar permís a ningú per ser LGBTI. Aquest és el nostre lloc, aquest és el nostre temps i aquestes són les nostres llibertats. No la hem de violar a ningú, ni ens la pot negar una aritmètica parlamentària determinada. Aquest país no serà lliure del tot fins que no hi hagi llibertat sexual total. I això vol dir un país lliure d'homofòbia sense transfòbia. Volem els nostres drets i les nostres llibertats. Volem una llei contra l'homofòbia i la transfòbia. Volem un país lliure de transfòbia i homofòbia.